És el Força Lleida, equip de Lliga Leport, que va passar pel Joan Avellar aquest dimecres al vespre per veure's les cares amb el club bàsquet Valls d'Oriol Pozo. Dia especial, no sempre juga contra tot un Leport, dues categories de diferència respecte a l'Eva del Valls. I dia especial per partida doble per aquest home, Marcus Vinicius, ex del Força Lleida i que ara defensa de nou la samarreta del club bàsquet Valls. Tot i aquesta cistella, va començar més fort en el primer període l'equip local, que no pas el visitant, que per cert, això sí, arribava amb absències importants en el seu joc interior. Això no desmereix en absolut la notable imatge dels de la capital de l'Alt Camp, que van plantar cara i de valent amb estones en què, com dèiem, fins i tot van anar per davant en l'electrònic. Finalment, un test profitós per tots dos equips, tant per Valls com per Força Lleida, que acumulava un pèl menys de rodatge que el conjunt dirigit per Oriol Pozo, que per cert, aquest cap de setmana no té Lliga Catalana EVA. La Lliga Catalana continua amb el derbi CBT Salou d'aquest dissabte, jornada 2, però el Valls torna a jugar, serà diumenge a 1:15 del migdia i a casa contra un rival, ara sí, EVA, el filial del Girona. Continua preparant-se l'equip vallenc de cara a l'inici de la competició de la fase regular de la Lliga EVA prevista per al mes d'octubre.